Aquest monument, el sepulcre megalític de Can Acosta, és el més antic de les Pitiüses. És una tomba col·lectiva on hi havia enterrades almenys 8 persones que formaren part de les primeres comunitats que varen poblar Formentera entorn a l'any 2000 abans de Crist. Un poc després, cap al 1750 abans de Crist, varen aparèixer poblats com aquest d'Escap de Barberia II, que va estar habitat fins al 900 abans de Crist. És l'edat del bronze i és el primer poblament estable del que es té constància a Formentera. Que comparat amb altres illes de mides similars o de recursos similars a les Balears, doncs, que havien estat habitades pels humans abans, en canvi les Balears són de les darreres en ocupar-se. No? Fins al final del tercer mil·lenni abans de Crist no tenim un poblament estable ocupant les quatre illes. Hi havia pobles similars a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera que ja tenien característiques comunes. Els naviformes és com una nova cultura que aflora en el mateix moment a les quatre illes Balears. I és com un tret comú que tenen les quatre illes i que, a mesura que anem investigant altres aspectes de la vida en aquest moment, veiem que comparteixen altres trets tecnològics com la ceràmica, el tipus d'eines que feien servir, la manera de gestionar també els ramats. Ara esperem poder restaurar aquest jaciment i adequar-lo a les visites, com també continuar amb les investigacions per seguir donant llum a aquesta part del passat.